que la coordinadora de ONGs Lleida ha estrenat nova plana web, que us podeu connectar ja a aquest www.coordinadora-ongd-lleida.cat. Si busqueu coordinadora ONG Lleida als buscadors us sortirà, però si no, us recordo la web www.coordinadora-ongd-lleida.cat. Tenen nova plana web i ara pots veure més que mai, o més clar que mai, o més ràpid que mai, el tema de les activitats que estan organitzant. I Gemma, en teniu una que la vau donar a conèixer ahir. Explica-la. Doncs sí, ara amb aquesta pàgina web tan xula que tenim, que estem molt contents, doncs el que hi podreu trobar és la informació sobre el DENIP. El DENIP és el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que cada any es fa amb tots els centres escolars, i que d'alguna manera aquest dia és fonamental per treballar el tema de l'educació per la transformació social i unificar els esforços tant del sector educatiu i associatiu, doncs, per educar en la cultura de la pau. Cada any es dedica a un tema diferent. Aquest any l'hem volgut dedicar, doncs, al tema del comerç d'armes, no com un negoci mortal, però que és un gran negoci i per això existeix, i el que hem aconseguit és fer una col·laboració amb la paeria, amb l'Animat, i també amb el cineasta Emilio Martí, que si no el coneixeu, doncs és guanyador, o va tindre una candidatura als Goya. A més, és un gran activista social i un defensor dels drets humans amb projectes audiovisuals xulíssims. I llavors, doncs, el que hem fet és crear un concurs perquè tot l'estudiantat que tingui ganes de participar puguin aprendre a escriure un guió per una animació, i a més ho faran amb una tècnica xula que és la retoscòpia, que és una tècnica antiga d'animació, no? Que el que consisteix és en anar dibuixant sobre un cel·luloide, no? On prèviament s'hi ha enregistrat una imatge real. Sí. No? Que això, doncs, fa molts anys que funcionava. I llavors, doncs, els guanyadors, diguem, d'aquest concurs, el que podran fer és donar vida al seu guió, convertir-lo en una animació, no? A partir d'aquests tallers que farà l'Emilio Martí, i es projectarà a l'Animat. Molt bé. Llavors, el que fem és animar totes les escoles, a tot el professorat, a que s'inscriguin pels tallers aquests, i la inscripció la poden fer fins al 26 d'aquest mes, enviant simplement un correu a la coordinadora d'ONG. Bueno, es posen en contacte amb vosaltres i ja està. Amb la coordinadora, que a la pàgina web trobarà tota la informació, i que s'inscriguin, que creiem que és una oportunitat molt xula. El tema és interessant, Gemma. Deixem que li pregunti a la Jos de manera molt breu, perquè ens queda molt poc temps. Espanya està dins del top 10 de països de venda d'armes. Dic top 10 i no sé si és top 6, per entendre'ns, però bueno, però en canvi ens declarem com un país amant de la pau. Com es conjuga això? De manera breu, que ja ho sé que això és un tema extensíssim. Com la mateixa societat contradictòria, però sí que és veritat que les dones, sobretot les dones que estem per la cultura de la pau, dones i homes que estem per la cultura de la pau, doncs aquí hi hauria de molta més incidència, fer ventilar molt més tot aquest capital, aquests diners que es gasten en armament, que sempre quede com amagat, que sempre quede a la pàgina 7 del diari o a la 14, sí. I hauria d'anar en portada la barbaritat de diners que es gasten en armes, en carros de combat, etcètera. L'altre dia sortia una infografia d'aquestes, de la brutalitat de lo que de l'any 2021 hi ha pressupostat amb el tema d'armament. És d'una vergonya impressionant. Passa que, bueno, per la raó que sigui, doncs no es metia la raó. No, però és curiós. Hi ha l'exemple aquell del submarí aquell que no flota, que, bueno, que no sura, que s'endú una milionada, però allò com a exemple còmic, si voleu, però són diners de veritat, no? Del monopoli. Però és que parlem de que no podem fer albergs a la zona de Lleida, i estem parlant d'un cost, però d'un cost que no deu arribar ni a l'1%, com? Ni al 0,1% de tot el que es destina al tema de l'exèrcit. I això no és,
no és un tòpic, vull dir que això és realitat, són xifres, és objectiu, però seguim amb aquesta història, Gemma. Sí, hem de pensar, només ens cal pensar, en el mig de la pandèmia, tenim el sistema sanitari desmantellat i privatitzat perquè diu que no hi ha diners per cuidar els nostres cuidadors, per tenir cura dels nostres professionals i per tenir hospitals en condicions. No tenim diners per pagar uns ERTOs dignes ni per pagar les pèrdues doncs, de la gent que ha deixat de treballar, la gent, els petits autònoms, etc. Però, en canvi, el pressupost militar ha tornat a augmentar i d'una barbaritat enmig de la pandèmia. Llavors, hem de pensar que és un lobby d'un gran negoci en què tenim reis i exreis que van a fer negocis amb dictadures per la venda d'armament i que la venda d'armament comporta mort, destrucció, migracions forçades i misèria, no? És un tema que hauríem de parlar. De totes maneres, hores d'ara hi ha uns altres dos partits al govern, és igual, i no ha canviat. Perquè a vegades diem, és un problema generalitzat. O que quan s'arriben al poder no saben com tocar-ho. En fi, escolta, que arribem a les dues. Són temes importants d'aquells que ens hem de seure i parlar-ne i sempre fer pedagogia. Avui ha estat amb nosaltres la Jos Farreny, presidenta de l'Associació Dona Balàfia i vicepresidenta de l'Associació Esport Femení Lleida. Jos, escolta, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres, gràcies per convidar-me i una salutació. I continueu fent d'altaveu i reivindicant totes aquestes desigualtats que hi ha tan importants a la nostra societat. I tant que sí, aquí estarem. I des de la coordinadora d'ONGs Lleida, la Gemma Casal. Gemma, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies i molt contenta de veure a la Jos. Molt bé. Sí, jo també. Bueno, és el que té això. No ens podem veure, però a través de videoconferència ens veiem. Bona setmana. Igualment. Gràcies. I nosaltres, que ja estem a les dues. Demà hi tornem, puntuals a les 12:20, com sempre, des de Cope Lleida, que acabis de passar un bon dimecres i, sobretot, si vols seguir ben informat, ho pots fer a la sintonia de la cadena Cope. Fins llavors, salut. Adeu.